Amics i amigues universitàries, dimecres de la setmana passada es van definir les finals dels Campionats de Catalunya universitaris per equips en futbol 7 femení i futbol 11 masculí. En la primera semifinal femenina, la Universitat de Lleida es va imposar per 4-2 a la Universitat Pompeu Fabra, contrarrestant el gol inicial de les rogenques. En la segona semifinal femenina també va haver remuntada i la Universitat de Barcelona es va acabar imposant 4-1 a la Universitat de Girona. En la primera semifinal masculina, la Universitat Ramon Llull es va imposar per 4-1 a la Universitat de Vic en un partit on vam viure moments molt tensos entre els jugadors dels dos equips. En la segona semifinal masculina, la Universitat de Girona va acabar guanyant 3-0 a la Universitat Pompeu Fabra, després que empatessin a 0 a la primera part i que li expulsessin un jugador a la segona part quan anaven guanyant per 1-0. D'aquesta manera, la final, que es disputarà el proper 7 de març al camp municipal de futbol de la Feixa Llarga, queda de la següent manera. La final masculina de futbol 11 serà la Universitat Ramon Llull contra la Universitat de Girona i la final de futbol 7 femení enfrontarà la Universitat de Barcelona amb la Universitat de Lleida. Recordeu que avui és el torn del futbol sala al pavelló municipal de Bellvitge Sergio Manzano. Les semifinals femenines es jugaran a les 9:30 i a les 11:30 del matí i les semifinals masculines seran a la 1:30 de la tarda i a les 3:30. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris.